Bona nit. Les associacions de lleure educatiu reivindiquen la seva feina, sobretot davant d'una crisi econòmica que afecta milers d'infants. A Terrassa, un grup d'entitats han creat una plataforma per intentar afrontar el problema de la pobresa infantil. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'alcalde ha visitat les obres d'urbanització del carrer Provença. Els treballs corresponen a la primera fase del projecte de millora de la via en el tram comprès entre el carrer Ample i fins la Rambla de Francesc Macià. Malgrat la pluja, els tres toms han aplegat aquest diumenge 125 cavalls i 30 carruatges a Terrassa. La comitiva ha desfilat pels carrers de la ciutat per celebrar el dia de Sant Antoni Abat, patró dels animals. Paco Ibáñez ha ofert un concert aquest divendres a l'Auditori Municipal. El cantant ha versionat poemes d'autors llatinoamericans com Alfonsina Storni, Pablo Neruda, Nicolás Guillén i Rubén Darío. El Terrassa només pot aconseguir un punt de la seva visita al camp del Vilassar de Mar i veu com les opcions de play-off s'allunyen una mica més. Roldán va avançar al conjunt Masesmenc a la primera part i Carles Montoro, ja en la segona, va aconseguir equilibrar el partit pels de Miqui Carrillo, que baixen fins a la vuitena posició. Per cert, que Mario ha causat baixa en la plantilla garenca. Aquest dilluns també parlarem de waterpolo. El club en natació de Terrassa va quedar eliminat a les primeres de canvi als quarts de final de la Copa de la Reina. El Mediterrani li va barrar el pas en un gran primer quart de les barcelonines. Repassarem com va anar aquest partit i també parlarem de waterpolo, de la bona notícia de Corval, de la bona notícia que ens porta l'assessoria Vall Paradís, que ahir va sumar la seva segona Copa Catalana en derrotar en la final al Castellbisbal. Un grup d'associacions de lleure educatiu de la ciutat han fet una crida a Ajuntament, partits polítics i també entitats ciutadanes. Demanen la creació d'una taula de treball. La intenció és sumar esforços per tal de combatre problemes com ara la pobresa infantil o el fracàs escolar. Les entitats de lleure educatiu diari de Cantusell, Guadalhorce, Campalet, Can Anglada i Vilardell han constituït una plataforma per reivindicar la importància de la seva tasca en la societat i dignificar el seu treball. Davant l'existència d'un 26,5% de pobresa infantil i un 29% de fracàs escolar, se senten una peça fonamental per millorar la situació, juntament amb les polítiques assistencials de l'administració. Per aquest motiu proposen a l'Ajuntament, a les diferents formacions polítiques i a les entitats ciutadanes convocar una reunió abans d'un mes per iniciar una taula de treball per abordar el problema. Nosaltres com a entitats creiem que la millor manera de combatre la pobresa infantil és a través de la prevenció. I la prevenció amb entitats com la nostra, que està a preu de carrer amb els infants, en el qual els acollim i estem amb ells pel tema de socialització, de potencial reforç i que a la llarga no quedin exclosos de la societat. En dues trobades amb responsables municipals han reclamat formar part de la regidoria de serveis socials i la creació d'un model mix d'esplai diari i centre obert. També han demanat que s'aposti per les entitats de lleure en lloc de per empreses per la gestió de determinats serveis i el reconeixement dels diferents models d'esplai diari arrelats al territori. Apelamos a la sensibilidad de los representantes políticos de aquí de la ciudad a trabajar por estos colectivos. No podemos seguir anclados en políticas retóricas de hace muchos años atrás, lo cual no nos ha hecho avanzar para nada. Estamos viviendo una situación de emergencia que requiere unas decisiones políticas valientes. Una de les principals demandes de la plataforma és recuperar els convenis amb l'administració per donar estabilitat a la seva tasca i garantir-la. Critiquen que les subvencions que han de demanar per sobreviure arriben tard i malament. Com que treballem en els territoris i sabem els noms i els cognoms dels nens i de les famílies i coneixem el barri, ensenyem a la feina que s'ha de fer. I el pressupost acaba sent una cosa que està en segon terme i quan no arribes ho fas com sigui. I creiem que també és una qüestió de dignificar el treball de les entitats. Quan has d'estar sobrevivint com estem sobrevivint ara mateix, doncs... Les 5 entitats que formen la plataforma tenen diàriament a més de 600 usuaris entre nens i adolescents, amb tasques de lleure, però també de reforç escolar, treball amb les famílies, hàbits i alimentació. Actualment compten amb una subvenció anual de 160.000 euros, una xifra que no arriba per cobrir ni el 30% de cada projecte. També destaquem que ja han finalitzat la primera fase de les obres al carrer de Provença. Els treballs s'han convertit en un bulevard al tram entre el carrer Ample i la Rambla de Francesc Macià. Aquest dissabte, l'alcalde Jordi Ballart ha visitat els treballs d'urbanització.
L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat aquest dissabte al matí les obres d'urbanització del carrer Provença. Aquests treballs corresponen a la primera fase del projecte de millora d'aquest carrer, en el tram que va des del carrer Ample fins a la Rambla de Francesc Macià. Ara aquest tram s'ha convertit en un bulevard amb voreres laterals, nou mobiliari urbà i xarxa de serveis. Les obres també han suposat la reorganització del trànsit amb l'eliminació d'un carril, la reducció de velocitat i la modificació del recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. En definitiva, una millora per regenerar l'eix i revitalitzar el barri de Sant Pere Nord. Estem molt satisfets, és una obra que evidentment aporta moltíssimes millores al barri, ens dignifica l'espai públic, ens millora la mobilitat a peu, en bici, en transport públic i també doncs, sobretot facilita aquests recorreguts entre nord i sud pel que fa doncs, amb aquest eix cívic que de fet doncs, es converteix en un autèntic carrer major del barri de Sant Pere Nord. Els veïns del barri han celebrat la reobertura del carrer i s'han mostrat satisfets de com ha quedat després de gairebé un any d'obres. El diseño de la calle se ha tenido en cuenta todo un proceso participativo para lograr que la gente opine como ha querido. Y al final, después de toda esa discusión, todo ese debate, se ha logrado diseñar una calle que sea una calle maja, amable, agradable, que ha tenido en cuenta todas las opiniones y todas las necesidades de todos los vecinos que viven en la calle y en el entorno. Y eso, a la hora de ejecutar la obra, se nota. La segona fase del projecte correspon al tram entre la Rambla de Francesc Macià i l'Avinguda Béjar i està previst que les obres comencin a finals del mes de maig. La tercera i definitiva, que es durà a terme entre el carrer Poetessa Caprà i el carrer Ample, no s'iniciarà fins a principis del 2015. Més coses. Un incendi va afectar aquest passat dissabte el recinte mercantil a Sant Cugat del Vallès, un lloc de referència en la compravenda d'antiguitats a la comarca i també arreu de Catalunya. Les flames s'han cremat completament l'espai i també el material que contenia. El foc no ha passat a les naus del costat, però sí ha cremat entre 7 i 8.000 llibres del fons de la llibreria Canuda. De moment, es desconeixen encara les causes de l'incendi, tot i que policia i bombers continuen investigant els fets. Malgrat l'incident, aquest diumenge s'han pogut obrir les parades del mercantil a l'exterior, això sí, del recinte afectat per les flames. I la campanya Vols un país normal ha arribat avui a Terrassa. La iniciativa d'Òmnium Cultural difon informació sobre el dret a decidir. Aquesta setmana es repartiran més de 10.000 fulletons a la nostra ciutat. Vols un país normal? Amb aquesta pregunta, els voluntaris d'Òmnium Cultural interpel·len els viatgers dels ferrocarrils a primera hora del matí d'aquest dilluns. Els reparteixen fulletons informatius sobre el dret a decidir. És la primera acció massiva de la campanya Un País Normal a Terrassa. Intentem animar la gent a que en el moment que s'hagi que arribi el referèndum la gent doncs, pugui participar. No pretenem decantar la gent cap a cap tipus de vot. Pretenem que la gent participi i com a ciutadans doncs, que opinin. Al llarg d'aquesta setmana, gairebé 40 voluntaris d'Òmnium repartiran a la ciutat uns 10.000 fulletons a les estacions dels transports públics. En aquests fulls es plantegen alguns dels arguments més freqüents a l'entorn de la consulta del 9-N. Per exemple, és normal que responguem quan per fi ens pregunten o és normal que la gent pugui dir el que pensa o bé, és normal que un país decideixi la seva educació o la seva sanitat. Es tracta, diuen els responsables, de combatre el discurs de la por i enfortir la majoria social favorable a la celebració de la consulta del 9 de novembre. La campanya Un País Normal està en marxa des de l'octubre. Ja s'han dut a terme altres accions massives i simultànies arreu de Catalunya, com la col·locació de pancartes o enganxades de cartells. Els expliquem ara que el restaurant terrassenc La Torreta ha fet 25 anys i el local ho ha celebrat aquest dissabte amb una gran festa solidària. Durant tot el dia s'han organitzat diferents activitats per tal de recollir fons destinats a Càritas Terrassa. El restaurant La Torreta ha celebrat aquest cap de setmana el seu 25è aniversari. Ho ha fet amb una gran festa solidària on tots els diners recaptats s'han anat destinats a Càritas Terrassa. El tret de sortida de la jornada l'ha donat als Diables de Sant Llorenç amb una cercavila pel carrer Nou de Sant Pere. Durant tot el dia s'han fet activitats per als més petits i hi ha hagut diverses actuacions musicals. The Swing Factory, Sense Sal, Societat Il·limitada, Inishmore i My Generation Club han passat per l'escenari per participar en un acte amb la intenció d'ajudar els més desafavorits. Nosaltres sempre hem pensat que estem on estem gràcies a que ens ha vingut gent, a que la gent ens ve encara, després de 25 anys. Per tant, creiem que tot això ho hem de traslladar
i que repercuteixi també en la gent que ho està passant malament. Per això vam decidir, per exemple, en aquest cas Càritas, de que els beneficis diguessin per ells, perquè ells també puguin ajudar la gent que ho necessita. Tots estem passant una època molt complicada. Durant tot dissabte, algunes botigues s'han instal·lat al carrer, on han conviscut amb paradetes d'artesans del col·lectiu Art Nòmada. Més coses. La comunitat senegalesa de Terrassa ha convocat una manifestació. Serà el proper dissabte a les 4 de la tarda. Una protesta per denunciar la detenció de dos dels seus membres el passat dimarts. Recordem que la Policia Nacional va entrar a la seu d'aquesta entitat i va registrar tot el local. La polèmica per la detenció de dos membres de l'Associació de Senegalesos encara cueja. Agents de la Policia Nacional, vestits de paisans, van entrar al local dimarts passat per escorcollar-lo. Després de demanar els papers a tots els presents, l'actuació es va saldar amb la detenció de dues persones. La comunitat senegalesa ha celebrat una assemblea extraordinària aquest dissabte per resoldre l'assumpte i deixar clara la posició de l'entitat. Bueno, la comunidad, primero hemos querido guardar nuestro calma, saber que también, aunque había problema, había mucho apoyo de la comunidad, también de las instituciones, de la gente de Terrassa, y esto también lo tenemos que agradecer. También saber que esto que está pasando tiene que parar. I amb la voluntat d'aturar i denunciar aquesta situació, la comunitat senegalesa de Terrassa ha convocat una manifestació per dissabte que ve a les 4 de la tarda, que començarà al local de l'associació i acabarà al centre de la ciutat. Des de l'Ajuntament s'ha volgut deixar clar que en l'actuació policial de dimarts no hi van tenir res a veure i donen ple suport als senegalesos. És una associació que està treballant per la cohesió social, perquè la gent no estigui al carrer, perquè vingui aquí, perquè aprengui l'idioma. És a dir, és una associació que... ja veus, venen begudes, no venen alcohol, amb la qual cosa el que vull dir que té tot el nostre recolzament. I qualsevol atac a aquesta associació nosaltres no podem fer altra cosa que defensar, perquè realment estan fent una bona feina. Després de l'assemblea ha tingut lloc una taula rodona sobre la cooperació internacional, que ha comptat amb la presència del president de l'ONG Ajuda Directa, Marcial Peralejo. Arribar als 100 anys és una fita que cal celebrar, i això és el que ha fet Juana Morante Olivares. El 14 de febrer va convertir-se en una àvia centenària. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i també la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler, van felicitar-la personalment. I ho van fer a la residència Sant Jordi, a les Fonts de Terrassa, on resideix. Allà van compartir una estona amb Juana Morante, que va poder gaudir d'una festa molt especial, tal i com requeria l'aniversari centenari. I com cada dia, temps ara per abordar la informació esportiva i tot allò que ens ha deixat el cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en waterpolo, on el Club Natació Terrassa, escolta'm, no va passar a les semifinals aquest any, però... hi ha més temporades, és una plantilla molt jove i segur que aconsegueixen arribar més lluny. I tant. Bones notícies, això sí, pel Corbal terrassenc. I comencem també fent un repàs al futbol, sí, amb un Terrassa que va tornar a ensopegar i que, a més, avui hem conegut que tindrà una altra baixa a la plantilla. Sí, hem conegut aquesta mateixa tarda la baixa de Mario, del defensa. Sembla ser que abandona la disciplina del Terrassa per problemes familiars. Recordem que Mario estava lesionat, però era un dels referents, un dels homes més importants per a Miqui Carrillo. I pel que fa al partit, doncs, contra la Vilassar de Mar, va ser un partit amb alternatives per a tots dos equips que necessitaven sumar els 3 punts per aconseguir el seu objectiu, la permanència en el cas del Vilassar i el play-off en el dels agarencs. Al final, però, repartiment de punts per un Terrassa que veu com els jocs de promoció d'ascens s'allunyen una mica més. El Terrassa Futbol Club no ha passat aquest diumenge de l'empat a 1 al camp del Vilassar de Mar. Un punt molt més positiu per als maresmencs que no pas pels agarencs, ja que els primers surten dels llocs de descens mentre que els de Miqui Carrillo s'allunyen una mica més del play-off. Ara són 8ens a 6 punts del quart classificat. Partit on hi havia molt en joc en les files del Terrassa, començant per la continuïtat del mateix entrenador. Els agarencs han sortit a per totes i al quart d'hora es podien haver avançat, però Pedro García no ha encertat en el passi a Jaime. Gallar ha tornat a desequilibrar per la banda i ha estat el jugador més actiu en atac, però no ha trobat rematador a les seves entrades ni encert en els seus xuts a porteria. Quan semblava que havia d'arribar el gol del Terrassa, el Vilassar ha fet l'1-0 en el minut 20. Oriol Dot s'equivoca a l'hora de rebutjar la pilota, Vicente aprofita l'ocasió per posar a prova Ortiz
Ortega, però el reflux en curt del portegarenc Alcàsser Roldán per avançar els locals. A la represa el Terrassa ha buscat el gol, amb Gallar com a jugador més creatiu, però la defensa del Vilassar ha avortat tota ocasió. Al final, tanta insistència ha tingut premi. Una centrada de Dot l'ha controlat amb el pit Carles Montoro per fer l'empat en el minut 60. El gol dels agarencs, en lloc d'esperonar-los, ha ressuscitat un Vilassar que ha tingut la victòria en les botes de Gelou. Javi González i Dot ho han evitat. Vicente, en el tram final, també ha perdonat. L'equip penso que ho ha fet tot per guanyar, no ha tingut tan cert, hem estat molt clares, però bueno, això és l'esport i això és el futbol i havia sabut aprofitar la seva oportunitat i després defensar amb ordre i ben col·locats i això, i bueno, ja et dic, ells han lluitat molt, nosaltres també hem fet el que hem pogut i bueno, un punt que no sap molt, però bueno, s'ha de continuar. Carrillo ha reconegut la tensió que viu al vestuari i no s'ha mossegat la llengua sobre una possible destitució. Porto aquí 18 mesos ja, no? Ja, si ja el primer dia tot em sobtava, bueno, no sé, les coses s'han de veure, no? Imagino jo, les coses per opinar, ja està. Faig la meva feina fins que em deixin aquí, i quan em deixin m'aniran a casa meva i a buscar un altre equip per entrenar, que jo sóc entrenador de futbol, no sóc entrenador de Terrassa ni de Muntanyesa ni ningú, sóc entrenador de futbol. Estic supercontent de la meva feina al Terrassa des que vaig començar, des de fa un any i mig, i si em deixen treballar ells, si no et dic que m'aniré a casa, que no hi ha problema. Diumenge, el Sant Feliuenc visitarà l'Olímpic. En canvi, a la primera catalana, el Sant Cristol va sumar la segona victòria consecutiva en derrotar 2-3 l'Unificació i a Fian, que ara la salvació està una miqueta lluny. Està més a prop encara pels parroquials, però en canvi pel Jàbac està més a prop aquesta permanència després de derrotar aquest diumenge per 2-0 l'Atlètic Balears. Com dèiem, la permanència pràcticament és un fet pels d'Oliver Vallabriga. La Unió de Futbol Base Jàbac i Terrassa ja compta les setmanes per celebrar la permanència a la màxima categoria juvenil. Aquest diumenge, el conjunt que dirigeix Oliver Vallabriga ha derrotat 2-0 l'Atlètic Balears, un rival directe. Amb aquest triomf, els agarencs continuen en novena posició i mantenen un avantatge de 10 punts sobre la zona de descens. Primera part de màxima igualtat i d'ocasions en totes dues porteries. Marc s'ha hagut d'esforçar al màxim per evitar el gol visitant, però també el Jàbac ha pogut inaugurar el marcador en una rematada de cap de Guillem que salva porter Mateu. En el segon temps, els terrassencs han estat clarament superiors, posant més intensitat en el joc i arribant amb més perill a l'àrea balear. En el minut 56, Xavi ha fet l'1-0, després d'aprofitar una assistència del Timira. Una rematada de cap de Guillem, que ha tocat el travesser, i una altra de Roger, que ha sortit fora per molt poc, podien haver ampliat les diferències. La sentència no ha arribat fins al temps afegit, quan Aitor ha finalitzat un contracop del seu equip. Era un partido complicado, porque ya sabíamos que el Balear es un equipo físicamente fuerte, que sabíamos que iba a orientar el partido con balones largos, ellos son gente muy grande, se iba a poder jugar poco, y era balón por el aire, intentar bajarlo, intentar tener alguna, y era un partido feo, aburrido, de fuerza, de trabajo, y intentar meterla, y lo hemos hecho bien. Dissabte, el Jàbac visita el penúltim classificat, el Girona, en una nova oportunitat per deixar pràcticament sentenciada la permanència. I en waterpolo no va poder ser, les baixes van acabar condicionant i molt el passi del club en natació de Terrassa a les semifinals de la Copa de la Reina. Al Mediterrani li va barrar el pas en un gran inici de les barcelonines, que van aconseguir un parcial 2-6 en el primer quart. El títol, com no, pel club natació Sabadell. El Club Natació Terrassa ha caigut eliminat als quarts de final de la Copa de la Reina de Waterpolo després de perdre divendres per 5-11 amb el Mediterrani. Les baixes d'Alba Sánchez i de Lourdes Rubio han acabat passant factura en aquesta competició. Pràcticament el partit ha quedat resolt en el primer quart, que ha finalitzat 1-6 per les barcelonines. Les agarenques han trobat moltes dificultats per superar la defensa del seu rival. En canvi, el Mediterrani ha marcat 4 gols consecutius que han encarrilat la victòria. Anna Roldán, en la recta final del primer període, ha aconseguit l'únic gol del seu equip en tota la primera meitat. El segon temps ha estat molt més equilibrat, però l'eliminatòria ja estava decidida per una natació que ha intentat maquillar el marcador en els dos últims quarts. El nivell de joc que ha tret el Mediterrani ha sortit molt bé, nosaltres ens hem quedat massa lluny de porteria, no podíem crear res en atac i estàvem més pendents de tapar les seves contres que no pas de nosaltres crear
crea joc i això ens ha penalitzat, ho hem corregit els altres quarts, però ja anàvem tard i jo no els hi puc recriminar res a les jugadores. Crec que elles han fet un treball extraordinari, que s'han buidat. Tornàvem a repetir el de la setmana passada, jugadores joves han agafat molts minuts i això com a club, com a equip, que ens fa créixer, ens fa ser millors, i els resultats els veurem tots en els següents partits. Com era de preveure, el títol s'ha quedat a casa. El Club Natació Sabadell ja en suma 7 de consecutius, després de derrotar per un contundent 3-15 al Mataró a la final. A més, Maica García ha estat escollida millor jugadora de la Copa. Més coses. L'assessoria Vallparadís ja té el primer títol de la temporada de la Copa Catalana de Corfbol. Ahir, els agarencs van derrotar en una disputada final al Castellbisbal. Feia 7 anys que el Vallparadís no aixecava aquest títol. L'assessoria Vallparadís ha aixecat aquest diumenge la seva segona Copa Catalana de Corfbol, després de derrotar en la final el Castellbisbal per 24-20 al pavelló de Vacarisses. Han passat 7 anys des de l'últim cop que l'equip agarenc va guanyar aquest títol, amb dues finals perdudes el 2009 i el 2011. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela ha accedit a la final després de superar en la semifinal de dissabte per 24-17 el Corfbol Club Barcelona, el seu butxí als play-offs pel títol de Lliga la temporada passada. El Castellbisbal, per la seva banda, eliminava el guanyador de la Copa els últims 4 anys, el Vilanova de la Geltrú, per 23-22. La final, com era de preveure, ha estat molt equilibrada, a mínims avantatges d'un gol per un i altre equip durant la primera meitat. Al descans arribava amb empat a 10. Ha estat en el segon temps quan els agrencs han estat més encertats, sobretot en el tir llunyà, obrint una escletxa d'entre 2 i 4 punts que el Castellbisbal ja no ha pogut neutralitzar. José Luis Curado, amb 7 punts, Alexis Escardívol, amb 6, i Xavi Blázquez, amb 5, han estat determinants en atac. Bueno, ha sigut un partit de molt esforç i ha sigut molt constant, perquè ells han aguantat molt bé en defensa, la veritat, i hi ha hagut moments que ens costava molt ficar cistella i sí que hem patit bastant, la veritat. Bueno, els partits de Copa i entre els quatre primers de la Lliga sempre són molt complicats, no? Al final, ja dic, l'encert de la distància dels tiradors que han aparegut i s'ha fet agafar una mica de distància i acaba el partit una mica més de tranquil·litat. Som un equip que portem moltes finals disputades, ja portàvem dues semifinals perdudes que ens havíem barrat el pas a la final. Arribar a una altra final i guanyar-la, doncs, era una moral important, no? Un equip guanyador, competitiu, i per jugar la fase regular i el play-off espero que l'equip ho noti. El Lledonosa s'ha proclamat vencedor de la Copa Catalana B, guanyant l'assessoria Vallparadís per 16-15. El títol júnior ha recaigut en el Miró, que ha superat el Badalona per 15-7 en la final. I acabem amb un apunt sobre Ander Mirambell, que només ha pogut ser 26è. Als Jocs Olímpics de Sochi, Òscar, no va poder accedir a la final de dissabte. No ha tingut sort en aquesta segona participació, la veritat. Mala sort. Doncs aviam si té més sort en properes competicions, Joan. Ara, molt bé. Moltíssimes gràcies i fins demà. Fins demà. Que vagi bé. Adéu. Tot i el mal temps, Terrassa ha celebrat la festa dels Tres Tombs. Malgrat la pluja, els carruatges han desfilat aquest diumenge pels carrers de la ciutat per tal de celebrar la festivitat de Sant Antoni Abat. La pluja ha deslluït la festa dels Tres Tombs aquest diumenge. Tot i que ha començat plovent amb força, 125 cavalls i 30 carruatges s'han atrevit a desfilar pels carrers de la ciutat per celebrar el dia de Sant Antoni Abat, patró dels animals. La xifra és la meitat del que s'havia previst, ja que molts s'han fet enrere preveient el mal temps. Els participants s'han reunit a les 10 del matí als terrenys del dipòsit d'aigües de Can Boada, on han pogut gaudir d'un esmorzar popular i han ultimat els preparatius. A les 11, els carruatges han iniciat el seu recorregut, prenent l'avinguda de Can Boada, la ronda de Ponent i l'avinguda Josep Tarradellas per arribar finalment a la Rambla, on la pluja ha donat una petita treva. Durant tot el recorregut s'han llançat caramels als assistents a la desfilada. Una festa molt arrelada a Catalunya i nosaltres la arrelem aquí a Terrassa. És una festa més que centenària i, bueno, és una tradició, no es poden fer molts canvis, vull dir, s'ha de poder mantenir i que no ens baixi. Això em sembla que ja costa prou i es tracta de mantindre-ho i potenciar-ho. Les ciutats i els pobles no fa tant que es movien amb carruatges i cavalls, no? I això ha esdevingut tradició i és una manera també de mobilitzar culturalment l'entorn, no? I en aquest sentit, doncs, diferents entitats o diferents associacions de fora de Catalunya que es coordinen amb els amics aquí a Terrassa, doncs, poden oferir, i en aquest cas a Terrassa, doncs, aquesta visió que eren els Tres Tombs, una manera més, potser més moderna.
Els cavalls i carruatges han fet dues voltes a la Rambla fins a arribar al centre cultural. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. I parlem ara de la iniciativa organitzada per l'Escola Municipal d'Art i el Museu de Terrassa. Aquest dissabte s'ha fet una jornada de fotografia mòbil, un concurs on els participants han hagut de capturar imatges del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. La Seu d'Ègara ha acollit aquest dissabte al matí una jornada sobre la fotografia mòbil. La iniciativa és fruit de l'acord entre l'Escola Municipal d'Art i Disseny i el Museu de Terrassa. L'activitat ha consistit en una visita guiada pel conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere, on els participants han hagut de capturar imatges amb els seus mòbils. Les fotos han estat penjades finalment a la xarxa, des d'on han estat puntuades per participar al concurs. I el que intentem és que des de l'escola buscar aquests canals, primer de tot per poder d'alguna manera sortir de l'escola, i per altre costat intentar buscar aquest contacte, per exemple, amb el que serien amb aquests elements, amb aquests monuments i amb aquesta altra, diguem-ne, realitat arquitectònica que hi ha. Aquest any s'ha incorporat un nou element en el debat, Instagram, una aplicació mòbil gratuïta per compartir imatges. L'objectiu és conèixer possiblement els mitjans que tenim d'expressió i naturalment Instagram se'ns situa com un dels elements de la fotografia mòbil i que compleix una miqueta aquesta finalitat, és a dir, tenir una eina, tenir un element concret per generar imatges. La jornada també ha comptat amb una xerrada de Maite Llordés, una fotògrafa que ha publicat un llibre amb imatges pròpies de la Seu d'Ègara. D'altra banda, continuen els concerts del cicle Jazz a prop. Aquest divendres la cita era al Centre Cívic Alcalde Morera. L'equipament va acollir l'actuació de Heart and Soul. El grup de Funky Blues va presentar el seu nou projecte i ho van fer acompanyats de la personal veu de la vocalista d'origen holandès Rachel Berg. Una fusió d'estils de la música afroamericana i de diferents èxits del pop i del soul. El Club de la Gent Gran de Campalet i també l'Associació de Dones de Campalet van ser els col·laboradors del concert. I no deixem la música perquè Paco Ibáñez va actuar divendres a l'Auditori Municipal. El concert formava part del Festival Barnasants, una actuació on l'artista va oferir un repertori musicat recordant diferents poetes llatinoamericans. La más conceptual es el que dijo... Alfonsín Storni, Pablo Neruda, César Vallejo, Nicolás Guillén i Rubén Darío van ser els poetes que Paco Ibáñez va recordar en el concert que va fer divendres a l'Auditori Municipal. El cantant valencià va presentar un espectacle que neix arrel d'una intensa relació amb l'Amèrica Llatina, amb els seus poetes, músics i lluites socials. Dels versos dels grans poetes llatinoamericans, Ibáñez crea cançons d'amor que es van enllaçant envoltades per la força de la poesia, els ritmes i els instruments. Com haré i sempre cogí, haré un alterado mar, sembré un estel i l'arena, cogí vergüenza i afán, cogí vergüenza i afán. L'artista, de 79 anys, ha dedicat la seva trajectòria musical a crear i cantar versions musicalitzades de poemes d'autors espanyols i llatinoamericans, tant clàssics com contemporanis. Recentment ha col·laborat amb Ríos, Sabina i Morente per homenatjar els poetes granadins Lorca i Vega. Doncs és tot. Amb Paco Ibáñez arribem al final. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.